Passi el que passi. És un bon títol, no? Potser no. L'únic que tinc clar és que el protagonista seré jo i que no reescriuré ni una sola línia. Estem bojos malalts. Sí, a gossos. I si ve la nena? No li obre la porta ni boig. Que el guió vol ser una profunda reflexió neorealista del sexe a l'edat adulta. Total, que no tenim pla pel cap de setmana, no? El del sexe. Ho hem de fer 4 vegades. Ai, i què fem amb la nena? A la nena li donem somnífers i a dormir. No siguis animal, home. Va, què? Rapidet, no ens farà pas. Just the soft sunlight drift across the top. El papi, li està rentant el culet a la mami. And then for a while crashes in the sound of water cascading. Vamos en bici, ¿no? Eyes glide swiftly past the washing mostra és line. completa? Same old socks and knickers, hers and Els matrimonis mine. només duren si l'home és infidel a la seva dona. Un clavet aquí i un clavet allà. Curating. This Els long fills i el treball és el pitjor que pot passar pel sexe. curating. Escolta, quan tothom hagi marxat i la nena dormi, et mataré a polvos. A veure si és veritat. Ivy wrapping round, wrought iron bars, geraniums suffering. Si és que gairebé tinc tots els problemes que enumeren Sitfield. Joder, quina depre. Això no ho podré pas aixecar. Ocupat! Ahoi. The bejeweled lady, all the way from Rajasthan, her Mona Lisa smile, full rushes in her hand, looks down on the ducks, violently mating.